Roda de prensa del tècnic del Morabanc Andorra, Joan Peñarroya. Joan, comencem amb una valoració del partit, sisplau. Hola, bona nit. Bé, un partit amb, podríem dividir en dues parts. Tres primers quarts crec que som dominadors totals del ritme i del lloc, i en el que estem sòlids amb les nostres situacions defensives, estem incisius amb el nostre atac, i que penso que tenim moments per trencar el partit i agafar més distància de les que tenim durant el partit. Però no ho fem. I quan comença l'últim quart, doncs ens trobem amb la figura d'un jugador d'Estudiantes com l'Abro Pitola, que ens fa 18 punts. Som incapaços d'aturar-lo. Ells, evidentment, hi ha situacions que les hem de defensar millor, però nosaltres estàvem sent bastant sòlids amb les nostres situacions defensives, i a partir d'allà, de dos o tres situacions que defensem regular i després altres que té un encert d'un jugador de molta qualitat i que està molt calent, pues fa que el ritme del partit canvi, que les sensacions d'un equip i de l'altre siguin diferents, nosaltres ens aturem i el rival té un últim quart en el que, si no m'equivoco, falla tres tiros i dos d'ells són els últims 20 segons. També ens tocava guanyar un partit com el d'avui. Hem perdut diversos partits com el d'avui. Nosaltres som especialistes en perdre partits com el d'avui i ens tocava guanyar-ne un. I contents per la victòria, perquè veníem d'on a guanyar, sabíem que teníem que patir. Crec que hem fet tres quarts molt bons, en el qual tampoc no hem necessitat que hi haguessin jugadors que estiguessin excelsos en quant a nivell, però hem fet tres quarts molt bons en els quals penso que podríem haver matat més el partit, i un últim quart en el que el rival ha jugat i a nosaltres ens ha entrat l'angoixa. Però repeteixo, contents per la victòria, desena victòria, i ens ha de servir per continuar millorant i per continuar mirant cap endavant. Has comentat aquest darrer quart que no ha estat el que potser s'esperava. No sé quina és l'explicació que li dones a la baixada de rendiment de l'equip. Bueno, pues el que t'he dit. Nosaltres dominem tres quarts i estem per marxar amb més diferència i comencem l'últim quart. Segurament tenim dues o tres vegades defensives i el rival té uns moments de gran encert. Fa 5 de 6 triples, portaven 5 de 5 tiros de 2. Sí que és cert que algunes situacions mal defensades, però recordo mínim 4 o 5 bàsquets de molt de mèrit. I això ha fet que nosaltres ens aturéssim amb atac. No hem pogut córrer, veníem de no guanyar i un equip s'ha anat cap amunt i nosaltres hem deixat d'estar incisius, hem deixat d'estar agressius i no hem estat com havíem estat els tres primers quarts, però això és bàsquet. Bona nit. Jo volia saber què t'ha passat pel cap quan el marcador estava 79-82 i a l'última jugada, la del triple del Thomas, no has demanat temps mort? No sé si estava preparat o... No podia demanar temps mort perquè ha sigut... No em guardo l'últim temps mort per si hi ha una aturada, i no puc demanar temps mort perquè ells fallen el bàsquet i agafem el rebot. No tinc l'opció. I evidentment, tal com havia anat el partit dominant i d'allò, quan estem 3 a baix, evidentment no estava fàcil, però repeteixo, n'hem perdut molts d'aquests partits nosaltres. Guanyar un, no em sentiré malament per guanyar un partit d'aquests, jo crec que ens tocava i aviam si ens canvia la tendència. Tot i així, el que comentaves ara, no? L'equip s'ha mostrat sòlid precisament en aquests darrers instants amb dues bones defenses i sobretot dos bons atacs. Necessitava l'equip aquesta victòria? Evidentment. Jo ho vaig dir, ahir. Veníem d'un mes sense guanyar. Veníem d'haver patit derrotes com ha sigut la nostra victòria d'avui. Derrotes com la de Tenerife, derrotes com la de Santiago. I jo crec que hem fet tres quarts bons. Jo crec que hem fet tres quarts molt bons i sí que és cert que l'últim quart el rival també juga. Estem parlant d'un jugador com l'Abro Pitola, que va ser titular amb Campacho de la selecció argentina i portava a la mitja per 0 punts i en l'últim quart ens fa 18.
amb diferents jugadors, perquè han canviat la defensa, al final l'Abeto ha estat més sòlid amb ell, però bueno, ha tingut l'encert i han tingut la confiança que a nosaltres ens han faltat en els últims minuts. Ja també m'agradaria comentar el primer partit a casa de Stephen Holt. No sé com l'has vist, imagino una mica més adaptat al ritme de joc i als esquemes que vols. Adaptat a les nostres situacions, evidentment, coneixent ja pues, moltes de les nostres situacions tant ofensives com defensives, però mostrant que ve de jugar un bàsquet diferent, tant el bàsquet universitari com el bàsquet de League, com el bàsquet Austràlia. Aquí el bàsquet és una mica diferent i bé, ell és un jugador valent, és un jugador que anirà agafant les coses, però avui s'han adonat compte de que aquesta lliga pues, ha sortit un parell de vegades mig despistat, li han jugat dues situacions de penetració fàcil, bueno, mica en mica. És un jugador que ve a ajudar, que ve a sumar, que estem convençuts que ens ajudarà i bé, jo estic content, però paciència. Com vaig dir, no és ell el jugador que ha de tirar del carro. Hi ha altres jugadors que han de tirar més del carro. Fem una última en castellà, Joan, sisplau, una valoració del partido. Bueno, un partido, como sabíamos, que tendríamos momentos de tener y aguantar y sufrir. Creo que hemos jugado tres cuartos buenos en los que hemos dominado el juego, en los que hemos dominado el marcador y en los que pienso que deberíamos haber cogido más distancias, pero no hemos tenido esa capacidad. Y un último cuarto en el que se gira la tortilla y el rival, con un gran acierto ofensivo, con un jugador como Lauro Pitola que nos anota 18 puntos, pues nos descomponemos un poco nuestras situaciones defensivas y ello también hace que perdamos ritmo en nuestro ataque. Y es cierto que al final, pues, cuando más difícil lo teníamos, pues ya nos tocaba que una vez nos saliera cara y después de perder varios partidos en la última jugada, pues hoy nos ha tocado ganarlo. Muy contentos por la victoria y esperemos que esto nos sirva para seguir mirando hacia adelante. Bienvenidos a la rueda de prensa del técnico de Movistar Estudiantes, Sergio Valdeolmillos. Empezamos, Sergio, por una valoración del partido, por favor. Sí, bueno, yo creo que el partido ha tenido dos fases. Quizás nuestro comienzo de partido no ha sido bueno en el aspecto defensivo, que es donde realmente nosotros, pues ahora mismo que nos tiene que generar más seguridad y sobre todo empezar los partidos mucho más metidos, y creo que nos ha costado. Y bueno, pues ahí hemos ido conforme avanzando el partido y a partir de mitad del tercer cuarto, buscando un equilibrio entre el ataque y la defensa. Es verdad que en muchos momentos del ataque no hemos estado con desconfianza, como es lo habitual en estos momentos. Y es verdad también que en el momento que hemos intentado en el juego de ataque estar más acertados, como ha sido de mitad del tercer cuarto hacia adelante, pues el equipo ha subido línea y ha estado con mayor confianza, ¿no? Quizás el tema ahora es invertir la situación y ser más sólidos defensivamente, que lo necesitamos mucho, para que luego pues, en ataque buscar un equilibrio de ambas situaciones. Pero bueno, saco una conclusión bastante positiva y es que el equipo ha competido bien con una desventaja de 14 puntos y bueno, incluso hemos tenido la posibilidad evidentemente de ganar el partido, ¿no? Ha habido, pues como es el mundo del deporte, momentos pues también de fortuna y algún error nuestro que no tenía por qué haberse dado en momentos finales que yo creo que hubiera propiciado algo más positivo para nosotros, ¿no? Pero es verdad que el equipo está cambiando la mentalidad, estamos compitiendo mejor y bueno, pues espero que en breve lleguen las victorias. ¿Preguntas? Más allá del partido, imagino que es especial volver a Andorra, ¿no? Después de tantos años. Sí, sin duda, sí. Bueno, pues evidentemente aquí tengo buenos amigos y pues me alegra muy mucho que Andorra también esté en ACB
y que estén haciendo las cosas pues desde años atrás con bastante coherencia y bastante lógica, ¿no? Y los resultados pues evidentemente están ahí, ¿no? Creo que están haciendo una buena temporada, que van paso a paso, que bueno, con bastante humildad pues están posicionando bien en la clasificación y evidentemente pues tienen ahí la posibilidad todavía de entrar al playoff, que sería un éxito para Andorra. Hablando un poquito ahora sí del partido, sorprende un poco la poca aportación de Juancho Hernán Gómez, que apenas ha jugado 6 minutos. No sé si es que tiene algún problema muscular o simplemente que no has querido conveniente. No, yo, vamos, Juancho Hernán Gómez en mi equipo es uno más, y además él debe de trabajar, pues como joven que es, muchísimo más duro y a mayor intensidad, para que cuando estén los partidos pueda aportar muchas más cosas al equipo. Hasta ahora no lo está haciendo, realmente necesita un trabajo mucho mejor que el que está desarrollando en estos momentos y evidentemente pues el equipo está en los que tienen que estar. ¿Estén? Gracias.